Què passa, Bigfoots? Com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. Avui anem a fotre-li canya. Avui, aioli. Aioli dels de tota la vida. Amb morter, farem una miqueta de braç i simplement els ingredients. Una mica de sal, oli, all i ous. Els ous, sobretot, que no estiguin freds. No estiguin freds a la nevera. El truc és aquest, que tots els ingredients tinguin la mateixa temperatura. Si no, s'hostellarà i serà molt difícil de lligar. O sigui que els ous fora de la nevera. I deixeu l'oli i els ous una miqueta a temperar al mateix espai i llavors que us agafin la mateixa temperatura i així mai s'hostellarà. Aquest és l'únic truc que hi ha. L'altre està xopadíssim. I si no, mirem. Comencem i el fem junts. Doncs vinga, comencem amb l'all, un dels protagonistes. Pelem l'all. Per aquesta quantitat d'aioli només utilitzaré un all. Si voleu fer més aioli, us recomano posar un all i mig, 2 alls, depèn de la quantitat d'aioli que vulgueu fer. Jo no en faré gaire. Vale? O sigui que el partim per la meitat i traiem la tija, el nervi de dins, que això diuen que és el que repeteix més de l'all. O sigui que el traiem per si és veritat o no. Mireu, això, fora. Això no ho volem. Doncs vinga, tot aquí dins i comencem. Vinga, va. Sembla que estigui per aquí Tyrannosaurus Rex, però no, som nosaltres amb una massa de morter. Molt bé, perfecte. Quan tenim l'all ben triturat, veieu, ben matxacat, perfecte, sobretot recuperem tot l'all que tinguem a la massa de morter i el fiquem a dins del nostre morter. Ara és moment de l'ou. Ou de gallines frisses, sempre. Això no ho dubtem mai. Traiem la clara. No ens interessa que hi hagi clara en el nostre aioli, perquè no ens ajudarà a lligar-lo. Epa, on vas tu? O sigui que rovell d'ou cap a dins. Perfecte. Mireu que bonic. Mireu que bonic. Una miqueta de sal, que ens ajudarà també a lligar tot això. I aquest és un truc. Poseu un drap humit i ens ajudarà a que el morter no es mogui. I ara és hora de donar voltetes i voltetes i voltetes i voltetes. Podeu parar quan estigueu cansats, podeu girar cap a una banda i després cap a una altra. Tots aquests mites no passa res, la lluna no necessita que estigui alineada, res de tot això. Podeu remenar sense por i podeu parar. Això sí, anem remenant contínuament i quan veiem que es comença a enganxar a la nostra paret del morter, anem espectacularment bé. Mireu. Perfecte. Molt bé. Ara ja serà hora de començar a posar l'oli de mica en mica. L'oli, sobretot, que sigui oli d'oliva verge extra. No utilitzem olis diferents. I el tirem per aquests forats que té aquí el nostre morter i veieu com així va caient poquet a poquet. Perfecte. Doncs ara l'únic que hem de fer perquè aquest aioli surti és anar tirant l'oli de mica en mica. Si necessitem parar, anem parant. Si hem tirat un pèl massa d'oli, li donem voltetes fins a recuperar tot aquest oli que hem tirat de més i mica en mica anem lligant el nostre aioli. I quan portem 602 voltes ja tindrem el nostre aioli complet. O sigui que va, jo vaig compteu-les i ja veureu que són 602, ni una més ni una menys. Cap allà anem!
heu comptat? Potser n'hem fet alguna menys, no ho sé. Però bueno, també surt, també lliga. Vinga, recuperem tot el nostre aioli del morter. Mireu quina textura. Mireu quin gustasso, quin productasso. Quin gust fer un aioli de morter. Us animo moltíssim a que el feu perquè és una autèntica delícia. Mireu quin color i mireu quina textura. Uah, espectacular. Què? El girem aviam si cau? Upale! Pues no cau. Bueno, pues ja està aquí, ja ho tenim. Mireu. És que això és un espectacle. Mireu. Oh! És una autèntica meravella. Una autèntica meravella. I només és ou, oli i una miqueta de braç. I res. Jo vaig a provar això i no puc aguantar més. Mireu. No digueu que això no és un escàndol. Que bo és l'aioli. Allà al canal ens veiem en pròxims vídeos. Feu l'aioli i així feu braç i salut.